mundo oscuro. Bé, doncs avui el que farem serà construir una cadira. He agafat totes aquestes fustes a un magatzem que té la meva àvia, perquè abans hi havia un negoci de botiga de mobles i tal, i he replegat 4 fustes i avui intentaré fer una cadira. És un repte que m'he proposat. La cadira en si no crec que la faci servir gaire, però no sé, això són els legos, no? El procés de construir és el que realment val la pena. Deixo un moment la càmera aquí, a veure que s'hagi bé. Més o menys, sí. Potser hi ha una mica d'eco, però bé. Ara us explicaré més o menys quina idea tinc. Un segon que porto les fustes. Molt bé. Doncs, com us podeu imaginar, això seran les potes, vale? Més o menys així. Llavors, aquesta fusta d'aquí serà la base, diguéssim, on ens aixequem. I això d'aquí serà on ens arrengem l'esquena i serà més o menys així. Tot això ho hauré de mirar de cargolar amb un... També ho he de tallar, tinc un parell de serres per aquí i si veiem que amb les serres no em fem via, a baix hi ha una màquina que s'espàs. He muntat aquesta segona càmera per aquí, així ara tenim una i 2 càmeres i bé, ara el que faré serà prendre mides i aviam per on tallem. Està clar que fer cadires és un art, llavors de la mateixa manera que hi ha artistes que improvisen, jo avui també faig una cadira una mica improvisada, intentant mantenir el màxim simple possible. Llavors, com que no en sé gaire tallar, potser és una mica massa ambiciós fer el sòcol aquest perquè s'arremengi la base sobre les potes, llavors potser les cargolaré directament, no sé, ja ho veuré. Vaig provar com talla la màquina a tallar i ara ho decideixo. Anem avall, un altre cop. A Houston tenim un problema i és que m'acabo d'adonar que aquesta màquina no ens serveix, perquè només pot tallar fustes per la meitat, així, perquè els talls que he fet, que són aquests que he marcat amb llapis, doncs no hi ha manera, no es pot fer. Em sembla que he trobat la solució ja, i és aquesta màquina d'aquí. Bé, he tingut un petit problema amb la serreta aquesta que s'ha trencat, així que al final el que tocarà és serrar-me. Hòstia, ens estarem a estona. Bé, doncs avui ho deixaré per aquí. Hem avançat bastant, hauré de continuar demà. És una llàstima perquè ara estava ja embalat i estic a punt d'acabar, però he d'anar a treballar i és per això que no m'he saltat el confinament, perquè tècnicament estic en el meu trajecte des de casa a la feina. He fet una petita parada a mig camí a casa de l'àvia, així de pas a saludo des de lluny. De totes maneres hagués hagut de passar per aquí perquè és on aparco el cotxe, així que no m'he saltat el confinament. Demà tornaré, ho acabaré. És bastant difícil, És bastant difícil això de cargolar. Sembla que potser les meves tècniques no són gaire ortodoxes i això doncs, és evident, però va, ens veiem demà. Dia 2. Avui acabarem la cadira. Només posaré aquestes 2 fustes, ho cargolaré amb caragolets com aquest. Anirà una aquí, l'altra una mica més avall, així que som-hi. The song that had me over.
la primera cadira que faig a la meva vida i la veritat és que estic molt content de com ha quedat. Òbviament, com a cadira té els seus punts febles, però bé, si ho hagués de tornar a fer faria bastantes coses diferents, segurament aquí sota. Espera que... m'acosto una mica. Miraria de fer un sòcol aquí sota per poder posar altres cargols i tal, però la part de darrere sí que és molt sòlida. Això aquí està agafat aquí, vull dir aquí per darrere és ben sòlida, això sí. Per aquí se'm va esquerdar una miqueta, és una fusta bastant tova i doncs mira, això s'hauria de mirar de com solventar-ho, això es podria llimar, això una mica de tort, però jo crec que com a primera cadira ens ha quedat bastant bé. Ara anem a fer la prova de foc, aviam si aguanta el nostre pes. Així, ojo, molt bé, sí que aguanta, a veure. Bueno, balla una miqueta. El que podríem fer ara és la prova del cotó, que seria agafar un nivell, aviam. Bueno, correcte, molt bé. I es faig així. Bueno, dins dels marges, molt bé. Jo això li dono una provadíssima. Queda demostrat que fer de fuster és bastant difícil, sobretot quan no en tens ni idea, però l'experiència molt positiva. Vinga, us deixo per aquí i jo m'assec a la cadira. És evident que més que cadira ens ha quedat cadireta, però què més vols? Jo, la veritat, és que estic la mar de content. Dit això, espero que us hagi agradat molt el vídeo i que vagi molt bé.